Aquesta era la situació a primera hora d'avui. Fixeu-vos des de Naburguesa, tornem a repetir. Un dia de tranquil·litat, qualque nigulet baix, si ja teníem a primeres hores, i també, fins i tot, qualque boirina a punts de l'interior de l'illa de Mallorca. Però el que dèiem, després queda una jornada d'estabilitat amb temperatures que se tornen a enfilar. Bon dia. Se torna a enfilar el termòmetre amb valors ara mateix en general entre els 30 i 35 graus, un poquet més frenades a punts del llevant de les illes, sobretot en el sector del litoral, i amb el cel destapat avui un dia més també com a protagonista. Veiem aquesta jornada com començava, i ho feim des de Santa Margalida, amb aquest sol que sortia poc abans de les 7 del matí. Situació de tranquil·litat, de primeres hores, imatge també des de Palma, i des de l'interior de Mallorca. El que poden veure és aquesta imatge d'estiu, aquesta imatge de cel destapat, que també s'ha repetit a prop de Santa Margalida, cap a Llubí. Fixeu-vos, qualque nigulet prim. Sí que aquesta setmana tenen tendència a augmentar aquesta casta de niguls. Són niguls en general sempre poc importants que deixen passar el sol des del litoral de Calvià, anant cap a Estaler, cap al sud de Menorca, amb aquesta tranquil·litat. A veure quina és la situació ara mateix. Anem, primer de tot, cap a Menorca, cap al Toro, fixeu-vos, cel destapat, i el que comentàvem, aquestes petites ennigulades primes que van arribant, temperatura ara mateix de 28 graus. Anem cap a Mallorca, cap al nord-est de l'illa de Mallorca, que a l'Agulla també 28 graus de temperatura amb aquest vent de llevant i aquesta mateixa situació de cel ben net d'ennigulades. Canviem i anem a l'interior de l'illa. Santa Maria, ara mateix, 33 graus. Ha davallat la temperatura respecte a dies anteriors. De totes maneres, encara xerrant de valors elevats. I fixeu-vos, qualque nigulet ha aconseguit créixer. Fa una estoneta, principalment, cap a punts de la serra de Tramuntana. Temperatures que a l'interior de Mallorca, ara mateix, de manera puntual, arriben als 35 graus. Cap a l'interior, i vista també la mateixa situació, fixeu-vos, bufa lleugerament aquest vent de llevant amb una temperatura que supera els 30 graus, cap a punts de l'interior i també ponent d'Eivissa. I que vam al repàs cap a Formentera, mateixa situació, fixeu-vos, 30 graus, això sí, amb aquestes humitats bastant elevades, entorn del 60%. Vent que bufa bastant feble. Fixeu-vos, continuarà aquest vent bufant feble aquestes pròximes hores, a nit també, situació molt tranquil·la, per tant, a la mà continuarem en tranquil·litat, i si que, en vista demà migdia, entrarà, fixeu-vos, aquest embat. Això farà que arran demà pugui davallar lleugerament la temperatura, principalment cap a les badies de Mallorca. No es notarà tant cap a la resta de l'arxipèlag. Vam veure les imatges del satèl·lit Meteosat, imatges que un dia més mostren aquesta tranquil·litat. Boires que hi havia, però molt més cap al sud de les Pitiuses, no ens han arribat a afectar i no esperant que ho facin aquestes pròximes hores. Veiem el mapa isobàric previst per demà. De moment, continuem dins aquesta àrea anticiclònica, aquesta baixa per mort de la mateixa calor que et situarà cap a l'interior, cap al centre de la península ibèrica. I demà passat, més o manco aquesta mateixa situació, sense canvis aquí a les illes. Així, per tant, previsió per avui cap vespre, marcada per aquest cel destapat arreu de les illes, amb aquest vent que continuarà bufant feble, i davalla lleugerament la temperatura a Menorca i, sobretot, cap a punts del nord i també del llevant de Mallorca, on ahir tenia registres de 38, fins i tot fregant els 39 graus. Per demà no canvia gaire la situació. A Eivissa i Formentera continuarem xerrant de cel destapat, de vent de llevant, temperatures que no canvien, amb aquestes màximes entre els 29 i 34 graus cap a les Pitiuses. També a Mallorca mateixa situació, cels destapats, valors màxims de 30 a 35, puntualment superiors cap a l'interior de l'illa. I a Menorca continuarem xerrant també de cel destapat, termòmetres sense canvis i vents bastant variables amb embat, com veiem abans, a les hores centrals de la jornada. Sí que per dijous hi ha petits canvis, com veiem abans, arribada de niguls prims a qualsevol banda de l'arxipèlag, més probables a Mallorca i Eivissa i Formentera, sí que darrere hora podrien arribar també a Menorca. Termòmetres sense canvis, pugen de manera lleugera les temperatures màximes, aquest vent continuarà bufant en general de manera feble, en cops moderat de greguel
cap a punts de la Serra de Tramuntana i també cap a la banda d'Eivissa-Formentera. Això farà que la situació marítima s'alteri lleugerament, onades que podrien arribar als 70-80 centímetres d'altura, cap en el llevant de Mallorca, també en el llevant d'Eivissa i de Formentera. Això seria dijous. De moment, demà a demà continuarem xerrant, fixeu-vos, de tranquil·litat, amb aquest vent pràcticament en calma, de direcció molt variable, cap en el nord de l'arxipèlag. Venjada abans de previsió, per divendres, jornada de sol, jornada de temperatures elevades, sense canvis, i entre dissabte i diumenge la temperatura encara pujarà més, tornarà a ser un cap de setmana de calor de bon de veres. Dissabte, més núvols, sobretot Mallorca i Eivissa-Formentera, més estones de sol cap a Menorca, seran núvols prims que deixarien passar majoritàriament el sol. Per diumenge, aquesta mateixa situació, cel mig enterbolit, cel lleig, enquilitja, en basca, i amb aquest vent de llebeig, un vent de llebeig que podria fer pujar i molt la temperatura, uniran seguint cap al nord i també cap al llevant de Mallorca, la resta sense canvis, el més baix, sobretot cap al sud de Mallorca. Uniran seguint, de moment el que tenim és anticicló i calor d'estiu. Aquí ho deixem, que vagi bé.